L'Ajuntament de Palau-saverdera té el plaer d'anunciar la celebració de la 37 Festa de les Persones Grans el pròxim diumenge 19 de maig de 2024. Aquest esdeveniment tan esperat per al nostre poble promet ser una jornada plena d'alegria i companyonia. Aquests són els principals actes previstos per a aquesta jornada tan especial. A 12:15, trobada al centre cívic per fer la foto de grup. A 12:15, actuació de la coral a l'Ajuntament. A 14:00, dinar de germanor al centre cívic. A 16:45, espectacle de sarsuela per una solfa amb la companyia La Bèstia Peluda. Preu per a acompanyants, 12 euros. És important destacar que tots els interessats han d'apuntar-se a l'Ajuntament abans del dia 15 de maig. A més, aquells que no puguin assistir per raons de salut poden contactar amb l'Ajuntament trucant al telèfon 972 55 23 37 abans del 15 de maig per rebre un obsequi a casa. Agraïm per anticipat l'assistència i l'entusiasme de tots els membres del nostre poble en aquesta celebració. Per a més informació, no dubteu a posar-vos en contacte amb l'Ajuntament. Esperem veure-us a tots a la 37a Festa de les Persones Grans de Palau-saverdera.